els valencians hem de ser valents doblement i parlar amb els nostres propis marcs, vull dir, demanar una república en clau valenciana, demanar que el poble valencià puga decidir, i això és el nostre objectiu. Tenim un any, a un any vista, poder refer el país i hem de treballar 100% en aquesta direcció. Visca la república! Pensem que la monarquia és totalment inútil, que és una que hauríem de prescindir i en el qual hem de fer tots els esforços al carrer per a portar-ho endavant. Per tant, la valoració en si és que no és el moment ara mateixa de cap rei, és el moment de la ciutadania, del poble i d'exigir el que és just. En els temps que corren és inconcebible la figura de la monarquia, més que res perquè pense que conforme està actuant actualment és una figura innecessària i que l'únic que fa és que en temps de pobresa és accentuar més aquesta pobresa, accentuar més les desigualtats i emportar-se part dels nostres diners, i per això exigim un referèndum per a que se puga triar a nivell democràtic entre monarquia i república i almenys poder solucionar un tema que pense que afecta a la gran majoria dels espanyols.